Bé, bon dia a totes i a tots. Compareixo per informar sobre la reunió que s'ha fet aquest matí amb les organitzacions integrants del Pla de Salut Mental i Addiccions i amb les entitats representatives a Catalunya, afectats, familiars i serveis en aquest àmbit. El president de la Generalitat, acompanyat de la consellera Cervera, ha traslladat el compromís del govern d'afrontar sense dilació una estratègia comuna, així com accions a curt, mig i llarg termini per combatre l'estigma que encara avui comporten les malalties mentals, però també per consolidar noves polítiques d'ocupació i inserció laboral de persones amb necessitats específiques de salut mental i també d'addiccions. I aquest govern és conscient de la importància de reforçar l'atenció a la salut mental durant totes les etapes vitals, des de la més temprana fins a les més avançades, petits, joves i grans. I és per això que reforça també la salut mental durant l'etapa escolar, ampliant, com els hem explicat, el programa Salut Escola inclòs al pla de govern. La reunió d'aquest matí no ha sigut una reunió protocolària, ha sigut una reunió importantíssima perquè hi havia els pilars, les figures indispensables per fer de Catalunya un exemple de societat compromesa, implicada i cohesionada amb la problemàtica de la salut mental i també de les addiccions. A la reunió, com els deia, a banda del president, la consellera Cervera, hi havia les entitats, les associacions, en definitiva, les persones que cada dia i des de fa tants anys acompanyen i fan una mica menys dolorós el dia a dia dels afectats i de les afectades. En la lluita contra les malalties mentals ens hi hem d'arremangar tots amb aquest govern al capdavant, perquè som conscients que la tasca ingent, massa vegades invisible, que fan les associacions, les entitats i els professionals de la salut al capdavant és indispensable, és imprescindible. Tots els participants de la reunió han coincidit que si abans de la pandèmia avançar a la millora de la salut mental i les addiccions ja era una necessitat i havia de ser una prioritat, avui és una emergència de país. I és per això que avui anunciem que a petició del president està previst que celebri un ple monogràfic al Parlament de Catalunya, està previst que el president faci arribar la petició d'aquest debat sobre aquesta emergència, la de la salut mental de totes les catalanes i catalans, com a govern i com a societat. Cal el compromís, l'obligació i la voluntat de donar resposta a totes aquelles persones amb noms i cognoms que cada dia conviuen amb el suïcidi, amb el patiment, l'angoixa, la tristesa, la por, l'esgotament, l'ansietat, la depressió i tants trastorns aguts o severs que ens afecten a tots, en primera persona del plural o del singular. És per això que s'ha explicat també la reunió d'avui, que treballem en l'elaboració d'aquest tan necessari Pacte Nacional de la Salut Mental i ho farem, lògicament, amb la participació activa del sector, de les associacions de familiars i de les administracions locals. La millora de la salut mental de les catalanes i els catalans no és només un tema de salut, no és només un tema de recursos socials, és una emergència de país i d'aquí la necessitat d'aquest debat monogràfic al ple del Parlament i d'aquest pacte nacional en el que ja s'està treballant. I ara estic a la seva disposició per aquelles preguntes, dubtes o aclariments que em puguin fer. Sí, bon dia. En primer lloc, a banda del debat del ple monogràfic sobre salut mental i sobre l'elaboració d'aquest Pacte Nacional de Salut Mental, si s'ha concretat alguna cosa més, com deia el doctor Gimón, el conseller Gimón, aquests 150 psicòlegs que incorporarien al circuit de l'atenció primària, això en primer lloc, i després, amb permís de la salut mental, en l'actualitat, el Tribunal de Comptes ha rebutjat les fiances de l'Institut Català de Fiances sobre els treballadors públics encausats. M'agradaria saber quina valoració fa el govern i quins passos pot fer ara el govern després d'aquest rebuig. I en tercer lloc, sobre l'aeroport, ahir el vicepresident i conseller de Territori va obrir la porta a tornar a negociar amb el govern espanyol l'ampliació de l'aeroport del Prat. M'agradaria saber quina és la posició del govern. Gràcies. Sí, sobre la xifra concreta a la que vostè feia referència, s'ha concretat, s'ha explicat que 45 d'aquests professionals ja estan treballant, s'ha concretat també que el programa de prevenció de suïcidis ja és una realitat en la que també s'està treballant i s'ha concretat també que ja és un fet, que ja és una realitat, que l'abordatge
de la salut mental no es pot fer des de compartiments estancs, no es pot fer des del Departament de Salut, no es pot fer des del Departament d'Afers Socials, ni tan sols des del Departament de Presidència, sinó que és el conjunt, la totalitat de l'administració i sobretot de la mà de les associacions, de les entitats, de les federacions, de totes aquestes persones que, com deien, treballen dia a dia amb els afectats. Aquesta serà l'única manera de tirar-ho endavant i de, com a país, avançar i millorar en aquest projecte a favor de la salut mental. Respecte al tema que em preguntava de l'aeroport, vam sentir ahir el vicepresident del govern explicar-se al Parlament, ho va fer de forma extensa, i vam donar resposta també com a totalitat del govern dimarts, explicant el mateix que li puc dir avui, que respecte a aquest tema no hi ha res més a afegir, no hi ha cap novetat. Em preguntava sobre l'última hora, aquesta última hora del Tribunal de Cuentas. Bé, sobre això el que els puc dir és que acabem de rebre ara mateix la comunicació oficial i s'està analitzant jurídicament. Per tant, tots els detalls que teníem fins ara mateix, fins fa ben pocs minuts quan jo he comparegut davant vostre, ho sabíem tot a través dels mitjans de comunicació. Per tant, caldrà analitzar jurídicament aquest pronunciament, i en tot cas des del primer moment sí que els dic que no, des del govern hem defensat que aquest mecanisme és jurídicament sòlid i que té l'aval del Consell de Garanties Estatutàries, que està aprovat a més pel Parlament amb una àmplia majoria. Per tant, caldrà veure un cop analitzat com el Tribunal de Cuentas argumenta jurídicament i no políticament aquesta decisió que, com els deia oficialment, se'ns ha traslladat fa molt pocs minuts. Caldrà veure-ho jurídicament i no políticament. Sobre salut mental, per quan el pacte nacional i el ple monogràfic, temporalment, quan l'hauríem d'ubicar? Bé, no hi ha data encara, s'està treballant. Saben vostès que aquest tema és un tema prioritari en el pla de govern i per tant es van fent passos. Cada setmana fem algun avanç en relació a això. Avui és aquest anunci d'aquest debat monogràfic, del que tot just els hi puc dir que el president demanarà formalment i per tant després caldrà fixar la data. Bé, doncs, si no hi ha més preguntes, moltes gràcies per la seva atenció.